Què passa, catalans i catalanes? Ja sóc aquí un altre cop. Què us sembla? Ja ha arribat l'estiu. Ens hem de posar les ulleres pel solet perquè no hi veig bé. Avui el meu nebot m'ha dit que faci una recepta que a ell li agrada molt i és de xai. És una recepta de xup, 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 xup. Fantàstica, molt bona, sí senyor. Com podreu veure, aquesta recepta és una recepta molt bona, com deia, i a més està feta amb molt de carinyo i té uns ingredients fantàstics. A més, ja us dic que és un xup-xup molt bo i és una recepta de xai, coll de xai, el coll del xai, tallat a trossets que fa la carnissera i fet a xup-xup, és una delícia. Proveu-ho i ho veureu i m'ho direu. Vinga, va, no m'enrotllo més perquè... Sí, falta una cosa, quina gorra que porto, avui, el solet, goita. Vaig molt modern. Escolta una cosa, m'ha dit el meu nebot, que escolta, que això s'ha de subscriure a la gent aquí s'ha de subscriure a la gent, t'has de subscriure, xavala, t'has de subscriure perquè si no això no pita, haurem de plegar, haurem de fer un ERE i això no pot ser. Subscriu-te, dona like, el que et doni la gana, doni el que et doni un comentari molt bo i així anirem més bé, A veure, el meu nebot, em fotrà fora de l'empresa, em fotrem un ERE. Vinga, va, adentro vídeo, no t'ho perdis. Ojo al dato, no t'ho perdis. A veure, catalans, aquí per començar, primerament necessitem la matèria prima, Això ho he demanat al carnisser d'aquí al poble, ja m'ho ha tallat. Una mica de coll de xai, aquí no sé quants n'hi ha, li poso una mica de sal, tal com podeu veure, Després el passo per farina, l'espolvorejo una miqueta perquè no quedi tan atapeït de farina, pam-pam al colet, i una vegada el tinc tot, el reservo, i ara aquí, amb una sartén d'aquestes que no s'enganxa, hi poso uns allets, que l'oli comenci a agafar sabor, gustet, i una vegada agafat gustet aquest oli, ara li poso ja el coll de xai que es vagi daurant, i una vegada el tinc daurat per un cantó, doncs què collons uns? El daurarem per l'altre cantó, home, no passa per res, que diuen aquells, no passa per res. Això ho diuen allà a la Garrotxa, no passa per res, xicots. Vinga, anem girant el coll de xai, això és fabulós, això, aquest menjar, això es menja amb les mans, Això es menja amb les mans i és fabulós. Ara, com tal veieu, he tallat aquí una cebeta amb juliana, i vinga, que es vagi putxant tot junt. Una mica de sal, una mica de també un pebrot verd, unes herbes catalanes, aquí un romaní, la mare que et va, això altre que són unes fulles de llorer, tot ben català, que no falti català sobretot. El romaní, si pot ser no el agafeu del bosc, Ei, aquí una altra cosa catalana, la botifarra negra catalana. Mira que n'hi ha de botifarres catalanes negres ara, Catxin l'olla. Vinga, una bona botifarra negra catalana. Això li dona un sabor especial, commensurable. Tomàquet de l'hort. També una mica de tomàquet ratllat de l'hort. Una miqueta de sal, que no falti la sal
alegra los corazones, la sal, alegra los corazones, vinga, mira com queda això, La ceba s'està putxant ben putxadeta, s'està desfent aquesta ceba aquí amb el temps. Amb el temps i una canya, tot es desfà, ja podeu veure. Ai senyor, Déu meu, mira com està quedant això. More time, que diuen els anglesos, more time. Què us sembla? Quin xup-xup. Això quedarà... Uah! Si ho feu, ja m'ho direu. Una miqueta d'aigua perquè acabi això de fer el xup-xup. Li posarem també, ja veràs, una mica de sal per compensar l'aigua aquesta que he posat. El meu nebot disfrutarà. Això és pebre verd. Pebre verd. Ets una mica daltònic, nano. Pebre vermell. Li podeu posar picant o no picant, vosaltres mateixos. Això simplement és per donar una mica de sabor i una mica de color. Un vas de vi negre també. Vinga, anar fotent-li sabors aquí. Ja veràs com quedarà això, nano. Nano, mare meva. I ara simplement que vagi fent xup-xup. I mira, una mica de perejil seco, què és això? A falta de perejil fresco, perejil seco. Vinga, acabo de remenar i res, xup-xup, ja ho tindrem. Tanmateix com deia, guaiteu, xavals i xavales, guaiteu que bo que quedarà això. Això no em digueu que no es parla de parts. Això ha quedat super tendre, el suquet per sucar-hi pa, si és una mica picantet, fabulós. Mare meva, nano, si no feu això, ja no fotreu res a la vida. Oita, a més, t'ho decoro ben maco. Això et cobraré, què et puc cobrar d'això? Ja m'ho diràs tu què et puc cobrar. Apa-la! Catalans i catalanes, ja heu vist el vídeo? Us ha agradat aquest contrast de llums que me fa el solete? Xavals i xavales, ja heu vist el vídeo? Us ha agradat? Què us sembla? Això és un xup-xup, una recepta de xup-xup fantàstica. A més, amb una miqueta d'aquest pa que tenim de poble, això quedarà fabulós. Fabulós. Fes-ho i ja em diràs. Vinga. Ok, xaval, fins la pròxima. Adéu. Records a la família,